Comencem, primera toma, esmorzant... 3, 2, 1... Tu te'n recordes quan la meva va escriure Minimoni, al fons 12? Buf, jo... Quants anys devia tindre jo en aquella època? Fa 10. Jo dibuixava amb tu sobre. Però sí que me'n recordo jo, dibuixant molt allà al pis. En aquell pis que hi havia fantasmes. Ostres, quina por. A quantes llengües ja s'ha traduït Minimoni? Pues no ho sé, però crec que més de 30. La gent es pensa que Minimoni sóc jo. Si algú t'ho preguntava, els hi deies o era un secret d'estat? No, els hi deia que està inspirat en una neboda. Bueno, la vostra cosina, la Mònica. Sí, la Moni. I li agrada molt, ho menciona moltíssim. Sí, quan era bebè era espectacular. Sí, perquè era molt petiteta. El supermini portava aquells pèls. La Minimoni. És un superpersonatge. I mira, al final, si ha sigut personatge... Sabeu que avui hem vingut a explicar aquest conte, que es diu De quin color és un petó, de Rocío Bonilla. Em dic Mònica, però tothom em diu Minimoni. De totes les coses, el que més m'agrada del món és pintar. Tenim aquí a la Minimoni des de que va néixer, podríem dir, no? El 2015 ens vam conèixer i ja la vam convidar com a il·lustradora i arrel d'això l'hem incorporada com una alumna més. De fet, els alumnes de primer de batxillerat són els que primer la van escoltar i la van conèixer. I a través d'ella aprenem la competència lingüística, com s'expressen, treballem les emocions, també treballem la part artística, perquè amb els colors dona molt de joc amb els petits. També ens encanta com la Minimoni té un esperit crític de la vida, llavors es fa moltes preguntes. Llavors és un llibre que té un impacte en els alumnes molt important. Me gusta Minimoni porque es una chica muy diferente a las demás. Quiere aprender de qué color es un beso y sigue pensando hasta que no se le acaban las ideas. Este es un poco el mundo Minimoni. Estos son los libros. Entonces, ¿de qué color es un beso? Fue el primero. ¿De qué color es un beso? Después vino ¿Te aburres, Minimoni? Luego vino ¿Qué será eso del amor? Y luego vino Baby Moni, de hecho. Baby Moni, que es la precuela, es Minimoni cuando era bebé. Tengo mi espada láser, como podéis ver. Que yo soy muy fan de Star Wars y siempre sale alguna cosita de Star Wars en los libros. Y esta es, bueno, es la primera sorpresa del año Minimoni, que es el pop-up. Entonces, bueno, estamos súper ilusionados trabajando con Silvia, con una ingeniería de papel, para crear esta maravilla. Y aquí, en realidad, está el origen de Minimoni. Este es el primer boceto. Y entonces, bueno, pues ahí estuvo, escondido en un cajón, hasta que de repente me planteé hacer un libro sobre colores, que era el primer planteamiento. Estos bocetos pertenecen al último libro. Me hace mucha ilusión porque, como este es el año Minimoni, está construido a partir de esta imagen de Minimoni. Son dos historias en paralelo. Una es la historia de la leyenda de San Jorge y el dragón, con el lenguaje infantil y gamberro de Minimoni y sus amigos. Mira, ¿ves? Por ejemplo, aquí está el boceto, que esto normalmente los lectores no lo ven, todo el trabajo que hay detrás de las ilustraciones que finalmente aparecen en un libro. Jo crec que la Minimoni és un personatge que té molt de carisma. És a dir, és un personatge molt ben creat, que té molt de fons, i això ho percebem els adults i ho perceben els infants. És a dir, són llibres que permeten compartir.
Jo crec que això és un dels elements que fa que sigui tan potent. Un altre element que crec que és important amb aquest personatge és que l'infant s'identifica fàcilment. Per què? Perquè té un instint de curiositat, de saber, de conèixer, que comparteix amb els infants, no? Que és aquestes ganes d'estar al món i d'entendre què passa al seu voltant. Son muy divertidos los cuentos y también te enseñas cosas de la vida. Cada emoción tiene el color que la persona decide. Lo que más le gusta es pintar y a mí también me gusta mucho. Felicitats, Mini